Vilafranca del Penedès, 29 d'agost. Són gairebé les 12 del migdia i aquí, a la Rambla de Sant Francesc, està a punt de començar la Festa Major. La tronada consisteix en donar el punt d'inici de la festa. Diguéssim, si no hi hagués tronada, la gent de Vilafranca s'inventaria alguna mena d'espècie, com diguem-li ritual o acte, vale? Que marqués aquest punt d'inici. És la que estem acostumats a veure cada any. Només aquest any li hem donat un toc més tradicional a l'inici i es farà una encesa amb pólvora escampada per terra, com es havia fet tradicionalment, no? com es feia a l'inici de les primeres tronades. Com marca la tradició, els 5 administradors encarregats d'organitzar tota la festa han d'encendre la tronada que marcarà l'inici dels 5 dies de l'any més esperats per molts vilafranquins. Però no sempre ha estat així. Ens ho explica el Xavi Aranda, administrador de la Festa Major de l'any 2018. Abans era l'alguacil de Vilafranca, doncs que ensenia la tronada. Però des de l'any 63, l'any 1963, l'antic farmacèutic, el senyor Requesens, va proposar que fossin els administradors que encenguessin la tronada, no? Dia 30, dia de Sant Fèlix, dia central de la festa. Un dels actes més esperats per molta gent és la Diada Castellera de Sant Fèlix. Té lloc avui, a la plaça de la Vila, o com diuen els vilafranquins, a la plaça més castellera. Bé, a Vilafranca, des de que es té memòria dels primers castells realitzats, sempre s'ha procurat que hi hagi les millors colles del món casteller. Hi va haver una època, en ple segle XIX, doncs, que lògicament només hi havia colles a Valls, també a Tarragona, però els que venien sempre eren una o dues colles dels Xiquets de Valls, no? Però, en quant al segle XX ja van sortir noves colles, sí que sempre Vilafranca ha procurat, sobretot en els darrers anys, de portar les millors colles del moment. En aquests últims anys, des de ja fa unes dècades, acostumen a ser quatre i a banda de la colla local, les castelleres de Vilafranca, doncs les altres tres colles actuants es pot dir que són colles de podi, o almenys, si més no, una o dues d'elles. No? I llavors sí que sempre hi ha, diríem, la incertesa de veure quina és la quarta colla, perquè hi pot haver moments que hi hagi més d'una que tingui possibilitats de ser cridada per actuar a Vilafranca, no? Però bueno, de totes maneres, la Diada de Sant Fèlix es troba en un moment del calendari casteller, que és el moment fort de l'estiu, i les colles que venen a Vilafranca acostumen a venir a donar el màxim, i Vilafranca sempre procura, doncs, assegurar en els temps actuals que no hi manquin els castells de nou, i si pot ser de gamma extra, encara millor. Sí, des de fa uns anys també es fa un sorteig que afecta sobretot a l'ordre d'actuació a la plaça, amb algunes variants que s'han anat introduint, no afecta tant a la col·locació de les colles a la plaça de la Vila, perquè totes ja hi acostumen a estar d'acord en mantenir el lloc de cada any, no? Malgrat que hi hagi alguna colla que pugui canviar, doncs també s'adequa a les circumstàncies, de manera que tenim que els castellers de Vilafranca estem davant del portal principal de l'Ajuntament, la colla de Vella de Valls se situa a la part més alta, diríem, la part que diríem toca cap a la plaça de la Constitució, i les altres dues a la banda de més avall, diríem, davant de Cal Macià una i l'altra entremig de l'Ajuntament i el portal de Cal Macià. Això
s'ha fet des de fa uns quants anys, repeteixo, i a més, en aquests últims anys es convida una personalitat, diríem, una mica representativa per la seva història, per la seva trajectòria del món casteller, que és l'encarregat de fer aquest sorteig, no? A 8:15 del vespre arrenca la processó de Sant Fèlix, la més important de la festa. Com és tradicional, el recorregut que comença i acaba a la plaça de Jaume I no varia d'un any a l'altre, pel motiu que segueix el recorregut de l'antiga muralla de Vilafranca, tot i que se n'ha retallat alguns carrers per tal d'agilitzar-lo, ja que sempre s'acaba allargant més del previst, fins a tal punt que l'entrada del patró de Vilafranca té lloc a la matinada del dia 31. Sant Fèlix, en aquesta i en les processons del dia 29 i 31, va acompanyat de tot el seguici festiu, format pel drac, el ball de diables, el ball d'en Serrallonga, l'àliga, els gegants, els nans, els capgrossos, el ball de cotonines, el ball de panderetes, el ball de pastorets, el de cerculets, el ball pla, el ball de figataires, els bastoners, el ball de panderos, el ball de gitanes, els falcons de Vilafranca, les colles castelleres, la Muxiganga.
també hi ha els administradors i els exadministradors que s'encarreguen de portar la imatge del sant i tothom que vulgui pot portar el ciri. La processó es dona per acabada quan la imatge de Sant Fèlix arriba a la Basílica de Santa Maria i és aleshores quan té lloc l'entrada de Sant Fèlix. Aquest és potser el moment més àlgid de tot el ritual de la festa pels vilafranquins i vilafranquines. És un moment ple d'emoció. Però ja és habitual que l'entrada s'acabi fent gairebé a la matinada del dia 31, l'endemà del gran dia. Això genera diferents opinions, i els que diuen que no passa res i aquells que diuen que l'entrada s'ha de fer el mateix dia de Sant Fèlix. A mi m'agrada molt que el sant entri abans de les 12, però no em sembla un requisit important. No em sembla un requisit important. Sí que em sembla un requisit important que la tronada sigui la vigília a les 12. Però de festes en què hi ha una processó i que el sant titular o la Mare de Déu de torn entra passades les 12 de la nit, les que vulguis. Em sembla molt bé que es fixin aquest límit per dir que això no se'ns vagi de les mans, no? Però tampoc crec que sigui un assumpte de vida o mort que el sant entri durant... No, o sigui, la diada de Sant Fèlix comença, si vols, a les 7 del matí, però per mi comença a les 12 del migdia del dia 29, i no passa res si acaba a les 2 de la matinada del dia 31. És a dir, Sant Fèlix es dilata per davant i per darrere amb uns actes que anuncien i amb uns actes que tanquen. Lo important seria, el que sí no seria lògic, és que el sant sortís de Santa Maria a la mitjanit. Això sí que no s'entendria, perquè tu has de treure el sant durant la seva diada. Però sortint com surt a 8:15, penso que no passa res i quan entra són 1:15. A nivell de ritual, eh? Si després l'Ajuntament o la població considera que 4 hores de processó és massa pel... és demasiado pel body, no? És massa pel poble, doncs això és un altre tema i ho entenc, eh? I fins i tot ho trobo lògic. Però no, el ritual no perd eficàcia perquè el sant entri després de les 12, no. Lògicament, l'entrada de Sant Fèlix és pel dia de Sant Fèlix. Si aquest any passat gairebé va entrar quan hi entràvem el 31, és per tot això que et deia de que la cosa s'eternitza, no? Però jo crec que si els balls s'ho proposen i si la mateixa figura que hi ha al cap de plaça per la Diada de Castellera hi hagués unes quantes persones que vetllessin, que tinguessin cura perquè la cosa es dinamitzés, com passa, per exemple, amb la processó de Tarragona de Santa Tecla, que sempre hi ha unes persones que vetllen perquè la cosa vagi ràpida i viuet i que no s'encantin, doncs potser arribarem a aconseguir que Sant Fèlix torni a entrar sobre les 10 de la nit, que és el que tocaria. El foc és molt important, o sigui, la relació que hi ha entre foc i festa és molt important, no? Perquè s'ha fet servir al llarg de tots els anys. Al llarg de la història s'ha fet servir moltíssim, no? Des de el fem servir al Nadal, els focs de Nadal, la falla de Bagà, vull dir, hi ha molts actes que es fan servir el foc, no? Com un element important, no? A la Festa Major, doncs, igualment es fa servir, no? Antigament es feia el castell de foc, que es feia, diguéssim, era un espectacle molt vistós i el que s'ha anat fent és mantenir el castell de foc i ha tingut moltes evolucions, no? Perquè el castell de foc de fa diversos segles era com una construcció molt gran que s'acabava encenent, una construcció de fusta, diguéssim, que incorporava, diguéssim, molta pirotècnia
I al final fins i tot s'acaba encenent, fins i tot es posaven com figures humanes, com per exemple les falles, no?, de València. Després també tenim el foc, diguéssim, que utilitzen els diables i el drac, no?, o fins i tot la pirotècnia que utilitza, la pólvora que utilitza el Serrallonga, no?, doncs també és una part fonamental, no? Vull dir que és, la festa major, és un, el foc dins la festa major és tan important com el foc en altres festes o celebracions que es fan als Països Catalans. El foc ens agrada a tot el Llevant peninsular, és a dir, de València fins a Perpinyà, el foc ens agrada, i el foc és una de les maneres de festejar i de, no solament d'anunciar la festa com a tronada, sinó també doncs, que hi ha una sèrie d'elements com el drac i els diables, bàsicament, però també els serrallongues i una sèrie d'elements festius sense els quals, sense la pólvora no tindrien sentit, i per tant la pólvora és un dels elements, l'olor de pólvora és un dels distintius d'aquesta festa, això és evident. Doncs sí, el foc té una gran importància dins la cultura i tradició catalana i, evidentment, dins la festa major de Vilafranca. El ball de foc podem considerar que és l'acte on el foc és el protagonista, però d'on sorgeix el ball de foc? Va sorgir perquè en aquells anys el canvi es va fer el 2003. Fins llavors el que es feia era el correfoc de la Festa Major de Vilafranca i es convidava una altra colla de diables. Què passava? Doncs que en els principis del correfoc molta gent decidia, vale, jo vaig amb els diables de Vilafranca o vaig amb l'altra colla, i no passava res. Però al llarg dels anys la gent doncs, anava potser més al davant de tot, s'acostumava més a anar al davant de tot, no? I l'altra colla quedava com una mica al darrere i quedava com molt, molt diluïda. No? Va haver una colla que al final es va queixar, va dir, ostres, nosaltres no vindrem més perquè és que, clar, vosaltres teniu tot el públic, teniu més pólvora, teniu més d'allò i no... quedem aquí al darrere com perduts i deixats de la mà de Déu, no? Llavors això va generar com un procés de reflexió de, ostres, com podem millorar el correfoc, no? I, bueno, va engegar una mica aquest procés de reflexió i el que es va pensar en aquell moment és d'incorporar a la, diguéssim, una part teatralitzada, no? I va ser quan, diguéssim, sobretot es va fer una mica per diferenciar amb els altres correfocs, no? Llavors una mica va ser quan es va idear aquesta idea de l'alquimista, aquesta història, no?, de que l'alquimista doncs, controla molt focs, però li falta el foc dels diables, té aquesta lluita amb els diables, etc.
una frase diria que la Festa Major de Vilafranca té l'immens valor de ser compresa, viscuda, coneguda i admirada per un percentatge molt alt de la seva població. La festa més gran de Vilafranca que s'espera, que espera tothom al llarg de l'any. La més típica.